Hola, soc la Celia Giraldo, directora d'Un lugar común. Clara. Que no piensas volver a casa, ¿no? Pues no sé, mamá, me voy a Guatemala, está claro que voy a vivir una realidad diferente, no sé. Un lugar comú és la història d'una dona en crisi, parlar com d'un viatge de redescobriment i de fer-se moltes preguntes per primer cop a la vida. És veritat que l'escriptura va ser com un procés bastant caòtic a nivell de que al principi no sabia molt bé si volia que fos una pel·lícula o una pel·li de seguiment d'un personatge. Sabia que volia parlar sobre com dar por sentado a la gente que conoces y las vidas de los demás dentro del núcleo familiar, no? Llavors, desenvolupant els personatges, em va acabar cridant més l'atenció al personatge de la mare, sobretot perquè hi ha alguna cosa de veure'm reflexada en un futur que em fa molta més por que parlar des del meu punt de vista actual, en aquell moment, de noia jove que mira sa mare, no? O sigui, com que hi ha alguna cosa del futur i de la por al futur que em sembla com molt més estimulant que potser parlar des del punt... Ara mateix, que potser parlar des del punt de vista d'un personatge de la meva edat, perquè és com que sento que aquest coming of age ja l'he viscut jo. Buscava com una actriu que pogués tenir com un perfil... O sigui, que fes comèdia però que fos continguda. I havent-la vist com en els seus rols com així més coneguts, veia que era una pedazo d'actriz que era supercapaç de fer alguna cosa com supercontingut i superfi, però és veritat que la comèdia encara no li havia vist del tot. I va ser com recollint un premi Feroz, que ella va fer com un speech com super deixant-se anar i com superdivertida, i vaig pensar, vale, com aquesta és l'energia que jo vull que tingui continguda el meu personatge i cap a on vull que vagi, que tota la pel·li és un camí cap a l'alliberament i cap una mica al desmadre, i volia com... Ella per mi era perfecta a l'hora de compaginar aquestes dues coses. Pensar que potser en el moment en el que et converteixes en mare, o sigui, et transformes en cuidadora i ningú t'està cuidant per dalt, és una cosa que em fa molta por, no? I de sobte posar el foc allà per mi era interessant, i també com la idea aquesta de que les mares han sigut filles també, no? I com que és una cosa que d'alguna manera, sense voler-ho, anem com passant d'una generació a l'altra, no? Com que, vale, en el moment on jo soc filla, potser no soc superconscient de que ma mare no té ningú que la cuidi, però a la que jo soc mare, de sobte passo a no ser cuidada i és com algo que és com quasi transgeneracional, no? I era això, més des d'un misteri o una por o una incògnita, també, de dir, vale, i què passa amb això? Per una part, m'interessava que la pel·li estigués una mica descontextualitzada, saps? O sigui, que potser fos una família normal, en un lloc, o sigui, una casa normal, per parlar una mica de la idea col·lectiva que tenim tant de família com de mare, com de treballadora. El moment on es diu el títol de la pel·lícula en realitat és en un moment com una mica boig d'una performance, no? On la germana de la prota està dient «Quiero existir en un lugar propio, no en un lugar común», no? O sigui, com que hi ha alguna de passar desapercebuda en la vida, no? O sigui, com que la teva vida està sent com quasi invisible, però la seva i la de la seva filla, la del seu marit, o sigui, com que hi ha alguna de no reconeixement comú, de que cadascú està com en el seu enfocat com en el seu, sense com mirar al voltant, que sí, que era important i era com el focus de la pel·li.